L'escola de ciclisme Can Anglada compleix 15 anys. Sens dubte, el Club Agarenc és ara mateix el bressol d'aquest esport a Terrassa i a la comarca per a tots aquells nois i noies que s'hi volen iniciar. Quan es va crear el 2001 no només hi havia un buit a la ciutat, sinó també a Catalunya en edat infantil. Aprofitant la infraestructura que hi havia del Club Ciclista Can Anglada, nascut el 1981, i de la construcció del circuit municipal de ciclisme, es va posar en marxa aquest projecte de ciclisme de base. Actualment l'escola compta amb 25 nois i noies d'edats compreses entre els 5 i els 14 anys, a més d'aquells joves que ja s'introdueixen en competicions de més alt nivell en edat cadet. Un creixement quantitatiu, però sobretot qualitatiu. L'escola, com a tal, ha tingut diversos reconeixements, tant a nivell federatiu com a nivell col·lectiu, com a nivell gremial, per dir-ho així. Jo sé que altres clubs doncs, de Catalunya ens poden considerar com una escola ben planificada, ben portada. Crec que és una escola que ha sigut una mostra per a altres clubs. L'escola practica tres disciplines, la carretera, la pista i la BTT, i està estenent la seva xarxa molt més enllà de Terrassa. Aquest any ha posat en marxa un programa de detecció de talents en pista al Velòdrom d'Horta. Corredors com la Nerea i l'Aitor han apostat per aquest esport. Bueno, jo primer vaig començar a fer ball, però no era el meu, i el meu germà feia ciclisme de BTT també, i vaig decidir provar-ho, i el meu pare em deia que sí, vinga, fes-ho, no sé què, i jo no estava molt decidida. Però després de les amistats que vaig fer, dels amics i tot, doncs em vaig decidir per fer el ciclisme. Vaig començar fent piscina. El meu pare feia moltes vegades BTT i sortia amb ell amb cadireta sempre. Un dia em va dir, vinga, prova de fer ciclisme. Vaig provar a fer BTT i el primer dia em va agradar molt. I ara, fa potser dos anys i mig, vaig començar a fer carretera aquí en el circuit. Per mantenir aquesta tradició ciclista que s'ha recuperat aquests darrers anys, es posa en marxa Terrassa Ciclisme Club, amb l'objectiu de donar continuïtat a aquells corredors que volen donar el salt al professionalisme.